Permeteu-me que em presenti. Soc en Llutomestris d'Acrimontis i soc un joglar. Un joglar era un personatge que, juntament amb els trobadors, a l'edat mitjana anaven de poble en poble i de castell en castell explicant històries i cantant cançons. En aquella època no hi havia internet, ni tenien PlayStations, ni la televisió, ni res, i s'havien de distreure amb nosaltres, i molt bé que s'ho passaven. Avui us vull explicar una història que va passar en aquell temps que els ocells tenien dents a la bonica població de Montblanc. Era un dia de primavera. El camp estava esquitxat de 1000 colors de les flors que estaven esclatant. Els riuets baixaven cantant de l'aigua de la neu que es desfeia. El cel era d'un blau brillantíssim. Semblava que tot era perfecte i que res podia anar malament. Però, de cop, tot s'espatllà, perquè va aparèixer un drac. Ei! Hola! Uau! Quants nens i nenes! Escolta, podies avisar? Si ho hagués sabut, m'hagués pentinat una mica i posat coloret per estar més guapo. Ei, escolta, que ets un drac d'aquells ferotges que treuen foc pels queixals i es mengen a la gent. Ospa, una altra vegada, eh? I no puc ser jo l'heroi per una vegada a la vida? Noi, què vols que et digui? El guió no l'he fet jo, i aquí diu que ets horrible. Apa! I que fas pudor. Sí, home, però si em banyo cada dia al llac. Ai, que serà difícil això. Però vols posar-te en el paper? Va! Buf! Vinga, va, fes el teu paper. Està bé, però ja li pots dir al guionista que o em busque papers més agraïts o ja es pot començar a oblidar de mi. Sempre el dolent, sempre el dolent. Ah! Ja has acabat? Home. Doncs continuem. Uf. A veure, una vegada hi havia un drac. Està bé. Ah! Ah! Està bé així? Ara, aquell drac fastigós, nauseabund, repulsiu, repugnant, malvat. Ei, sí, ja ha quedat clar. Soc dolent, molt dolent. Vinga, tira endavant, home. Aquell drac tenia esporuguida a tota la gent de la contrada. Ah! El drac! Socors, que se'm menja, socors! Psst, psst. Ei, i tu qui ets? Soc la gent del poble, que no s'entén. A mi m'han dit, tu surt i fes veure que tens molta por del drac. Que no ho he fet bé, és que és el meu primer paper, saps? Ho puc fer millor, si... A veure... Ah! Quina por! El drac! Socors! Què, millor així, M'he posat a dins del paper, m'he inspirat en Juego de Tronos. Ok, ja està, ja et trucarem si de cas. Ja, sempre dieu el mateix. I perquè aquell drac no es cruspís a la gent del poble, cada dia li deixaven alguna cosa per menjar a la porta del castell. Un dia unes gallines, un altre una vaca, un altre un corder, i així, cada dia el drac venia i s'ho emportava cap a la muntanya, on s'ho jalava. Ei, que et toca? Ah, sí. Nyam, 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 nyam. Que bo. Però va arribar el dia que es van acabar totes les bèsties de la contrada. Ja no tenien res per oferir-li al drac. Llavors es van reunir tots i van decidir que cada dia li deixarien un veí. Com que ningú es va oferir voluntari, van fer un sorteig. Ah, m'ha tocat a mi! Ai, quina desgràcia! No vull que se'm mengi el drac, no! Tu una altra vegada? Noi, què vols que et digui? Es veu que no hi ha més pressupost per contractar més extras. Va, doncs tira. Ok. Ah, quina desgràcia!
Ah, no, sisplau, no se'n menys. No, no. I així va anar passant el temps, fins que un dia el sorteig li va tocar a la princesa. Hola, sóc la princesa. Hola, guapo, com estàs? Bé, Després, si vols, podem anar a la taverna a fer un beure tu i jo, Ei, què és el drac? Que se't vol menjar? A veure si som una mica més professionals, home! Ah, està bé, d'acord. Ah, socors, el drac, ajudeu-me, ajudeu-me! Quan el drac estava a punt de donar una queixalada a la princesa, es va sentir el trot d'un cavall que s'acostava. Per l'horitzó va aparèixer un cavaller amb armadura brillant. Era Sant Jordi, que venia a salvar a la princesa. Ei, ja sóc aquí, sóc l'heroi, Sant Jordi. Ei, nena, estaràs contenta que t'he vingut a salvar, Ves que no sigui a tu que hagin de salvar, que jo ja em sé cuidar soleta. No necessito que vingui un cregut com tu a fer-se l'heroi. Però què dius? Però què dius? Això no és el guió? Tu representa que ets una princesa innocent, bonica, dolça... Bla, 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 bla. Ja me'l sé, aquest rotllo. Una princesa tonta que sense el príncep no val per a res, Doncs ja en tinc prou d'aquests pinxos creguts i curts de gambals, que teniu la sensibilitat allà on s'acaba l'esquena. Ei, no em faltis al respecte, M'està insultant. Però aquí què passa? Que no has llegit mai cap conte, tu? Que no saps que les princeses necessiten ser rescatades per prínceps valents i s'hi han de casar per ser feliços i... Menjar anissos. Ja, que no veus que això ja no es porta? Per cada príncep que valgui la pena trobaràs 100 princeses molt més valentes. Que aquest rotllo ja ha passat a la història. A veure si ens actualitzem una mica. Però... Voleu fer el favor? A veure, jo què faig? Mato el drac o no? Pobre de tu, que li toquis ni un pèl. Visca Sant Jordi! Visca el nostre heroi! L'altre! I a tu què et passa ara? Que he entrat massa aviat, potser? Que encara no ha matat el drac, Sant Jordi? Fuig d'aquí, que ja tenim prou enrenou. I ara, què fem? Com arreglem aquest desgavell? Jo no entenc res. Mira, tu i el nano aquest podeu fer el que vulgueu. Jo me'n vaig amb el drac, que és l'únic que paga la pena de tots vosaltres. Anem, artista? sí. Mira, t'he collit una rosa per tu. Té. Molt bé, moltes gràcies. Però la propera vegada podries regalar un llibre, també, ganàpia meu? Jo plego. Ja s'ho faran. La propera vegada explicaré el dels 3 porquets, que com a mínim em faran més cas. Au, home! Visca Sant Jordi, el nostre salvador! Què? Ara sí, no? Ei! Hola? On sou tots? Què passa?